A Toledo, dues pintures conversen a través del temps. No es miren directament, resideixen en llocs diferents, però el seu diàleg és un dels més profunds de la història de l'art. Són dues visions d'un mateix home, Domenikos Theotokopoulos, el Greco. Aquest pintor, d'origen grec, format a Venècia i a Roma, és l'artista més visionari de la seva època. La seva estètica és inconfusible. Figures allargades, rostres místics i un ús de la llum que trenca amb la lògica del Renaixement. A la sagristia de la catedral hi ha l'expoliació i a l'església de Santo Tomé l'enterrament del senyor d'Orgaz. Dues obres que són, en realitat, el principi i el final d'un mateix viatge espiritual. L'expoliació és un crit visual. La seva geometria d'un triangle cap avall és la geometria de l'opressió. Uns cossos que s'estrenyen al voltant d'una única figura de pau. És una composició asfixiant, sense escapatòria, que ens obliga a mirar cap amunt, com Crist, buscant un cel que el quadre ens nega. L'enterrament respon amb silenci. Aquí la geometria és ordre, una línia horitzontal perfecta formada pels caps dels nobles que ens separa el món terrenal del celestial. A sota, el pes del dol. A sobre, l'alliberament amb dos triangles amb el vèrtex mirant amunt que ens porten a la glòria. A l'expoliació, el vermell de la túnica de Crist és un esclat de color enmig de la foscor. És el color de la sang a punt de vessar-se. És l'únic focus de llum en un remolí de tons terrosos. A l'enterrament, aquest vermell ha desaparegut. Ha estat reemplaçat per una simfonia de negres solemnes, el color del dol. I d'aquest fons fosc emergeix l'or lluminós de les vestidures de Sant Esteve i de Sant Agustí. La sang terrenal s'ha convertit en llum divina. El Greco parla amb les mans. A l'expoliació, les mans són acció violenta. La mà que acusa. La mà del botxí que es prepara per estripar la túnica. Són mans que condemnen i fereixen. Però a l'enterrament del senyor d'Orgaz, el llenguatge de les mans és el de la reverència. Les mans dels sants que sostenen el cos amb una gran delicadesa. La mà del sacerdot que resa. I sobretot la mà del nen, el fill del Greco, que ens connecta a nosaltres amb el cor de l'escena. Són mans que acompanyen. Fins i tot el diví evoluciona. A l'expoliació, Maria es troba a baix, ofegada per la multitud, representant la impotència i el dolor d'una mare. A l'enterrament, la Verge ja no és a terra. Està en el cel, en la posició més alta,
amb els braços oberts, no per plorar, sinó per rebre l'ànima del just. A l'expoliació, Jesús és el Crist home, vulnerable. La seva figura radiant contrasta amb la foscor que l'envolta. La seva mirada al cel és una pregunta, un acte de submissió al Pare. En canvi, a l'enterrament, la seva és la presència gloriosa al cel. Ja no és la víctima, sinó el Salvador que espera, en la mà com un gest de benvinguda. L'expoliació podríem dir que és una pregunta i l'enterrament respon. El primer és el caos de la passió humana, la presó del món material. És molt de soroll. El segon, en canvi, és silenci, la llibertat de l'esperit, l'ordre de la promesa divina. Cada dia mirem el món amb indiferència. Els sorolls fan insensibles. I cada dia tenim l'oportunitat de trobar el silenci i buscar el significat de la humanitat compartida. El Greco no ens jutja, ens posa un mirall davant i ens pregunta en quin quadre estem nosaltres.